Tinc aquí 4 cartolines que representen les 4 espelmes d'Advent, cadascuna amb el seu color significatiu. Primera setmana, espelma apagada, amb el color morat, el color de l'esperança que només l'hem de fregar per poder encendre. Segona setmana, la fe que tenim posat també abans de començar apagat i tenim posada en la vinguda de Jesús i només fregant la podem encendre. Tercera setmana, Gaudete, l'alegria, la joia que ens comporta la vinguda de Jesús i que encenem. I quarta, la pau que també, si només que l'encenem, podem tenir-la aquí, encesa en la vinguda de Jesús.